Avui, al partit de la setmana, pujarem de categoria per entrar a la Lliga Jove, una competició destinada als jugadors amb més experiència que volen seguir gaudint de l'esport. Seguirem el partit entre dos equips que buscaran imposar el seu joc per aconseguir la victòria. Jo crec que s'ha reflexat el nostre esforç i la nostra intensitat. Ens queda bastant per millorar i treballar perquè estem a principi de temporada i tal, però jo crec que amb la intensitat d'avui podrem competir prou bé la Lliga. Som un equip de veteranes que portàvem molts anys jugant, a l'ESO jugàvem i després se'ns va oferir jugar com a veteranes una altra vegada amb una lligueta del Consell i us animo a totes les joves a apuntar-vos a la Lliga Femenina per aprendre a jugar, passar-s'ho bé